Quan vaig arribar a aquella aula, se necessitava un arreglo. Escolta, jo vinc a quedar-me. Ni el món dels mestres ni el món de l'alumnat estaven preparats per a un autèntic canvi. Una mestra que en un poble xicotet vol introduir el valencià i com a canvi pedagògic, el problema de fons era eixe, la resistència també de la dreta era eixa. Havia tingut molts problemes, però anava solucionant-los, problemes d'infraestructura, econòmics i tal. Però una cosa ja que era una qüestió política i venien con malas artes y con mentiras y con engaños y mala fe, pues me varen derrotar, física y mentalment.